Soc Antonio Pardo Alcañiz, de l'AMPA, del Col·legi Públic El Barranquet, val? Soc el representant. Tenim dos propostes, començo per la primera. Seria la informatització amb tablets del Col·legi Públic. El Barranquet. I el títol seria la informatització amb tablets. Molt bé, en l'escola pública del Barranquet tenim un problema, i és que la falta d'espai fa inviable que tinguem una aula d'informàtica. Ara s'està aprofitant un raconer de la biblioteca. Tenim tres o quatre ordinadors i els xiquets van apujant en torns cada vegada que li toca una classe per estar un ratet almenys en els ordinadors. Com no tenim espai, la proposta és comprar una dotació de tablets suficient per a que en tota una classe cada xiquet pugui estar en una tablet, i un carret transportador carregador d'aquestes tablets. És a dir, quan una classe tinga informàtica, pues que el carret es desplace a la classe i cada xiquet agarre una tablet, acabe la classe, se guarde la tablet i se gaste en una altra. Tens més o menys clar el número de tablets que farien falta? Pues tenint en compte la ràtio d'una classe haurien de ser unes 30 tablets. I això seria més o menys que pares aproximadament. Sí, tenim 30 tablets. N'hi han de 25, de 26 xiquets, en 30, perquè si s'estropea alguna tindré per almenys un recanvi. Sí que definim així la proposta, perquè haurien de ser de mínim 10 polsades, que siguin en Android i que se puguin connectar a la wifi, que és el més bàsic de qualsevol tablet. I això seria la primera proposta.